del curs de l'Esplai, avui hem fet una pregària amb el tema de la pau. He fet una mica el vídeo, un fotomuntatge, sobre els atemptats que van haver a Barcelona i després els nens i nenes han llegit un conte explicant una mica el tema dels colors i amb l'edat de Sant Martí. Llavors el conjunt, no, d'aquests colors que formi part de l'harmonia i la pau que volem a l'Esplai. Què us ha semblat? Bé. Bé. Doncs a mi m'agrada perquè hem parlat sobre la pau i sobre les atemptats de ser ciutat que havia passat a mi m'agrada molt, ha sigut una pregària molt dinàmica, molt activa i crec que hem estat totes les edats involucrades en aquesta pregària que s'ha fet avui. M'ha semblat bé perquè ha sigut única per els 70 anys. Moltes gràcies.